Per mi, com a directora, és una satisfacció i una alegria obrir la porta de l'escola cada matí i donar la benvinguda als alumnes. Com a mestres i professors tenim la sort de poder ajudar els nens i nenes a créixer, acompanyar-los en el seu camí vital. We work with a teacher assistant every Tuesday afternoon. We love learning with them. Today, some groups are playing and the other ones are learning the subjects and the time. You have to start bouncing with both hands. Turn around, yes. El que ens agrada més del Dani és que sempre ens ensenya, però el que més li agrada és que estem contents. Qui vota que sí? Qui vota que no? Que li agrada estar amb nosaltres i a nosaltres ens agrada estar amb ell. Els professors ens ensenyen molt bé i ens deixen llibertat per expressar-nos. Aprenem rient i gràcies a això, a la nostra activitat, podrem crear un futur feliç.